Macors, com esteu? Ja feia temps que no saludava, però ja estic així, de nou. Fa una setmana no me veixia la inspiració, no sabia què fer per al vídeo i se me va córrer pujar a les històries d'Instagram, que per cert, si no me seguiu, així vos ho dixe. I aleshores vas dir, bé, què voleu que faci? Un mashup, traducció al valencià, una cançó en ukelele o a capella. Aleshores, la cosa va estar prou renyida entre mashup i traducció al valencià. I què vas decidir? Fer un mashup traduït al valencià. En aquest cas, com bé diu el títol, he fet un mashup traduït al valencià de Queen. Queen té moltes cançons mítiques, però vas decantar-me per 4, que són Bohemian Rhapsody, Don't Stop Me Now, We Will Rock You i I Want to Break Free. Així que sense més dilació, endavant en el vídeo! Mamà, acabé de matar a un home. Posa una arma contra el seu cap, vaig apretar el meu gallet i ara és mort. La vida acaba de començar, però ara me'n vaig anar i ho tiraré tot. Mamà, no vaig voler fer-te plorar. Si no torne ja demà a aquesta hora, tu segueix, com si no importara res. Aquesta nit vaig a passar-ho bé, em sent viva, i el món tornaré del revés i flotant en èxtasi, així que no em detingues ara. No em detingues perquè m'estic divertint. A mi que eres un xiquet, fes un gran soroll jugant al carrer, seré una dona gran de sang a la cara, gran desgràcia patejant la teua i anda per tot el lloc. Nosaltres et farem tremolar. Nosaltres et farem tremolar. Nosaltres et farem tremolar. Nosaltres et farem tremolar. Jo vull ser lliure. Jo vull ser lliure. Vull alliberar-me de les seues mentides. Ja no en necessite. He d'alliberar-me. Déu sap que vull alliberar-me i m'he enamorat. Ja m'he enamorat per primera vegada i sé que és real. Jo m'he enamorat. Déu sap que m'he enamorat. I fins ací el vídeo, espero que vos hagi agradat. Si és així, no oblideu de compartir, doneu-li un bon m'agradar, no oblideu de subscriure-vos i de donar-li a la campaneta per a que vos avise dels vídeos. I ens veiem al pròxim vídeo i vos mane una abraçada enorme i cuideu-vos moltíssim. Adeu!